El valor de les petites coses. Del dia a dia. El valor de les vides compartides. Dels petits detalls. Al costat de casa. Tot ho tinc aquí. El valor del bon dia. De la poso lo de sempre. Del que tinc preparat. Passa quan vulguis. Del com està la família. El valor de les gràcies. Del fins demà. Del fins aviat. El valor del meu barri. El valor dels nostres barris. O la confiança no té preu.